Els judoques Dani Garcia i Laura Sallés han marxat aquesta matinada cap a Istanbul, a Turquia, on des de demà i fins al dissabte participaran al Campionat d'Europa. Els dos lluitadors arriben tocats a la cita, però tot i així, des de la Fan Judo es confia que puguin passar alguna ronda. Els dos millors judoques de casa, Dani Garcia i Laura Sallés, s'han preparat a consciència aquest últim temps pensant en el Campionat d'Europa d'Istanbul, amb sessions de preparació físiques al matí i sobre el tatami al vespre. Tots dos volen fer una gran actuació a Turquia. Això sí, cap dels dos arriba en les millors condicions. Fa 3 setmanes, un mes, em va sortir una tendinitis als isquiotibials, de la cama operada de creuat, i la veritat és que he estat una miqueta treballant sota mínims, intentant cuidar-me i arribar com puc. Bueno, arribo una mica tocada perquè vaig tenir una lesió al colze fa 2 setmanes i encara em fa una mica de mal, però vaig amb moltes ganes i amb ganes de matxacar i de veure si puc aconseguir algun resultat o alguna cosa. Tot i els problemes físics, l'objectiu és passar alguna ronda. Per això, els Elefant Judo se'ls ha preparat de la millor manera. Tienen una preparación la mejor posible dentro de las condiciones que tenemos para el Campeonato Europeo de Estambul, que sabemos que es una cita de máxima calidad, hasta porque Europa es el continente donde mayor fuerza existe en el judo, pero bueno, confiamos en que los dos tengan una buena actuación. Una de les novetats en aquest Campionat d'Europa és que només poden participar 2 lluitadors per país. Això encara dificulta més la possibilitat de guanyar combats.